L'esquella segueix sent una marca, i una marca fiable, i així es vol potenciar durant tot l'any. Aquest setembre es va celebrar la primera edició de l'esquella BTT, per tant, sobre la bicicleta i les dues rodes, aportant una activitat més a l'oferta d'esdeveniments esportius que organitzen al llarg de l'any. Així va sorgir la idea i així s'ha implantat des d'aquesta tardor. Arran de l'esquella que fan a Pardines, de running, doncs vam tenir la idea que podíem sumar doncs, la nostra passió, que era la BTT, a la feina que estàvem fent a Pardines. Aleshores, la idea era intentar doncs, anar als llocs on hi havia més gent col·laborant. Per això la ruta de la BTT passa per tots aquests pobles. En els dos recorreguts de 40 i 20 quilòmetres per diversos municipis de la vall, com Ribes, Pardines o Caralps, es van imposar Jordi Riera i Núria Ferrer en la distància principal i Benny Montero i Laura Martí en la distància més curta. Propostes exigents i que van satisfer a un bon número de corredors. Crec que podem aspirar a uns 150 aproximadament, que per ser una primera edició doncs està molt bé. Engegar una iniciativa esportiva així no és fàcil. Veient la bona resposta de la gent, l'organització de l'esquella té clar que vol repetir. I la seva intenció és que hi pugui haver estímuls diferents de cara a la pròxima edició de la cursa per bicicletes tot terreny. El recorregut canviarà segur, però també hi haurà parts que es quedaran fixes. Anirem innovant i buscant la novetat d'any rere any. Es van donar dues sortides diferents des del pavelló de Ribes a la primera edició de l'esquella BTT. L'arribada va situar-se a la plaça del Mercat.